Estem molt satisfets de poder presentar la programació dels grans concerts de la temporada 2023-2024 dins d'aquesta programació de l'Atlàntida, que ha començat amb gran èxit, amb les entrades exaurides, i esperem que aquest cicle de grans concerts també faci les delícies de tot el públic que li agrada la música clàssica. Aquest any, com a singularitat, tindrem el projecte Montpou, que posarà de relleu aquest músic català internacional del segle XX, que podrem escoltar gràcies a les grans interpretacions d'artistes locals catalans, però també artistes internacionals. Una programació que és el complement perfecte a tota aquesta programació de l'Atlàntida, programació d'arts escèniques, de teatre, de música, de dansa i també de música clàssica. Us esperem doncs a l'Atlàntida, que sabeu que té com a singularitat aquesta especialització per la música clàssica de primer nivell del país i de fora.